Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català Natural. Feia temps que no ens veiem així, feia temps que no agafava el mòbil i sortia a gravar-me a mi mateix caminant a l'aire lliure. Últimament havia fet tots els vídeos des de casa i la veritat és que últimament també he fet pocs vídeos. Em sembla que un al mes més o menys, no? Últimament és la freqüència de vídeos. Bé. Doncs la veritat és que, bé, això, vaig estar acabant el màster, al final del curs de l'escola i les acadèmies on treballava, vaig tenir bastanta feina, i un cop acabat tot això, vaig pensar, mira, ara tindré més temps i faré més vídeos. Però la veritat és que han vingut vacances, també he tingut més feina durant l'estiu del que em pensava, sembla que la gent té ganes de seguir estudiant durant el mes de juliol i d'agost, i la veritat és que he estat treballant pràcticament tot l'estiu i ara sí que ara estem a finals d'agost, no sé ben bé quin dia són, 24, 25, 26, una cosa així. I res, ara sí que m'he agafat vacances, diguéssim, una setmana i mitja de vacances completes, totals, perquè ja ho necessitava. I res, estic aquí a la Costa Brava, a l'Empordà, he pujat amb els meus pares i ara he sortit a voltar per aquests camins que hi ha aquí al voltant de casa. Aquí a l'esquerra tinc... Això són camps de blat de moro, si no m'equivoco, sí, blat de moro. I aquí a la dreta tinc pomeres, d'acord? Si veieu, les pomes. Estan molt grans i molt verdes. Les veieu, no, per aquí? Tot això són pomes. Per aquí n'hi ha moltes. I de fet per aquí hi ha un lloc, diguéssim, una mena de fàbrica de suc de poma i de cidre, també, que també es fa a partir de la poma, així ecològic i molt bio, tots els adjectius això, bio, ecològic, etc. Que està molt bé, la veritat, també ho tenen, és un lloc maco, es diu Mom, el lloc. Ja us ho deixaré per aquí, potser us poso l'etiqueta del lloc, si voleu anar, us ho recomano. No és publicitat, vull dir, se m'acaba d'acudir. I res, això, he sortit a voltar una mica per aquí, a aprofitar a gravar aquest vlog, que no hi ha ningú pels voltants i així no em distreuen, que la veritat encara em fa vergonya gravar un lloc on hi hagi més gent, diguéssim, pel mig del carrer, si hi ha més gent, anar gravant amb la càmera, és com, no m'hi sento còmode encara. I res, això, bàsicament us ensenyaré una mica el que hi ha per aquí i també us parlaré una mica, doncs, dels plans, no? De què tinc pensat fer amb el canal i també una mica amb la meva vida. I res, suposo que no quedarà un vlog gaire llarg, vés a saber, potser sí que al final m'allargo més del que tinc previst. I espero que sigui, doncs, més o menys interessant i que us serveixi una mica per veure una mica de naturalesa si esteu tancats a casa treballant. I bé, ara m'estic apropant aquí a un roure que li diuen el roure centenari. Òbviament, suposo que és perquè té diversos centenars d'anys ja, d'edat. Però la veritat és que no sé exactament com de vell és, de manera que tampoc no us puc assegurar aquí que sigui gaire vell. Però ara us ensenyaré, és bastant gran, bastant maco, fa molta ombra. I per aquí també hi ha un riu, el riu Ter, que passa per aquí i aviam si el trobo, perquè fa molt de temps que no vinc per aquí, hi havia vingut fa anys i sé que hi havia caminets per arribar-hi, però no sé si aconseguiré trobar-los. I també per aquí hi havia uns búnquers de la Guerra Civil, si no m'equivoco, però tampoc sé si aconseguiré trobar-los. Veurem el que trobi. Bé, el roure sí que l'he trobat, el tinc aquí davant, ara em giro perquè el veieu. És aquest roure d'aquí, com veieu és bastant gran, tot això és un sol arbre, d'acord? I doncs sí que com a mínim fa justícia al seu nom de roure centenari. Home, ha de ser bastant vell per haver crescut tant. Ai, veieu? Aviam, no sé si es veurà bé. Veieu? Aquesta muntanya d'aquí, veieu? És el Montgrí, que és bastant famosa, aquí a Catalunya, òbviament, per la forma que té. Veieu que té la part de més enllà és com molt rodona i a dalt hi ha un castell. També us posaré alguna foto per aquí, perquè veieu el castell. La veritat és que si esteu per aquí a Catalunya us recomano molt que vingueu a fer aquesta excursió perquè és molt fàcil de fer, no cal estar en forma realment per fer-la. Són potser, no sé, 45 minuts per pujar i després 45 minuts més per baixar. El castell és molt maco, es pot pujar a la muralla i a les torres del castell, és gratis. Per dins està buit, el castell, queda només, diguéssim, la carcassa, la part de fora, les muralles i les torres.
I des d'allà dalt hi ha vistes al mar, a la Costa Brava i tot el golf que comença aquí des del Montgrí fins al Cap de Begur, que és un cap on hi ha cales molt maques. I just ara, parlant parlant, he arribat aquí, sota el roure centenari. És aquest, aquí teniu el tronc. I aviam, cap aquí veieu. Com veieu, fa bastanta ombra i és bastant gran. Però bé, tampoc no és que sigui aquí l'atracció més important del món. Ah, mireu, aquí hi ha un text, ara us el posaré, aviam si el podeu llegir vosaltres també. Aviam què posa aquí, roure centenari. L'ubicació d'aquest roure, sense cap altre arbre ni cap edifici al seu voltant, han fet que pogués créixer amb la seva forma original. És, sens dubte, un exemplar únic. Cada època de l'any representa un aspecte diferent. Les llums daurades de les postes de sol i els blaus de les matinades d'estiu, el soroll del vent passant entre el seu brancam, són un bon aliment per als sentits. Doncs mireu, i ho teniu també en altres idiomes, aquí estan castellà, en anglès i francès. Bé, no dona gaire informació concreta de com de vell és ni res. Però bé, això del brancam, si us pregunteu què és una paraula una mica així complicada per referir-se a totes les branques del roure, d'acord? Doncs bé, aquí el teniu, el roure centenari. Com veieu, té un bon tronc i una bona capçada. La capçada és la part de dalt de l'arbre i el tronc, òbviament, doncs, aquesta part. Bé, i deixant el roure allà, ara m'he adonat que estic al costat del riu perquè sento el soroll darrere aquelles canyes que hi ha allà darrere. Hi ha el riu, però el que no sé és com arribar-hi. Intentaré buscar un caminet per arribar-hi i si no, doncs res, potser m'hi podria arribar perquè em podria posar a creuar aquest camp, però la veritat és que em fa una mica de mandra perquè no em vull embrutar. Bé, doncs he tirat una mica enrere pel camí per on havia vingut i sí que he trobat el suposat camí, que és això d'aquí, que no és ni camí, que porta cap al riu, que està entre el camp de blat de moro i aquests arbres. Intentaré passar-hi, però igual, si ho veig massa complicat, tornaré enrere, eh? Aviam si... perquè ja us dic, no tinc... acabo de dutxar i no tinc ganes de quedar-me ple de què sé, de terra, d'insectes, de plantes, de fulles i de tot plegat. Bé, anem passant, aviam si... Opa, aquí hi ha... Uf, no, té pinta que hauré de tornar enrere. Intent fallit, veieu, aquí ja, bàsicament no hi ha camí. Opa, adéu mòbil. El pal selfie que estic utilitzant, com veieu, no té molta qualitat. Això potser ho deixaré al vídeo, és graciós, no? Que caigui així de cop a la càmera. Bé, això, el que us deia, que no es pot passar per aquí, d'acord? Necessitaria aquí ara crear el camí jo mateix, cosa que, òbviament, no faré. Doncs res, torno enrere i seguirem caminant cap allà. Bé, doncs, mentre segueixo voltant per aquí intentant trobar alguna altra cosa interessant a veure, us explicaré una mica quina és la meva idea amb el canal i tot plegat. La veritat és que era un projecte que em feia molta il·lusió fer, el vaig començar amb molta empenta, sobretot a partir de la tardor passada, i ara, doncs això, els últims mesos ha anat... bé, ha anat quedant una mica en segon pla en la meva vida per diversos motius, i el que m'agradaria és tornar a donar-li una mica de prioritat ara que comença el nou curs, i això, no?, a la que li dones prioritat a una cosa, doncs comença a avançar molt més ràpid, no? I m'agradaria, doncs això, no? Perquè el canal, amb la broma, ha crescut bastant. Em sembla que ja estem per als, no sé, 1.400 subscriptors, una cosa així. No és poca broma, déu-n'hi-do. I últimament ja estava arribant molta gent, ara ja, quan he deixat de pujar més vídeos, doncs s'ha frenat una mica la cosa. Però trobo que era un projecte interessant, perquè això, no? Perquè contingut en català no n'hi ha molt, i molts de vosaltres sou els que m'heu escrit i m'heu dit: «Ostres, gràcies pels vídeos, està molt bé el que fas», tal. I tinc ganes de seguir, la veritat, em fa il·lusió. Llavors, i el que passa és que també penso que perquè tingui sentit, doncs, això, crec que perquè realment sigui útil, el contingut ha de ser una mica regular, perquè si pujo un vídeo al mes, està bé, però, diguéssim, a vosaltres quasi que us en oblideu, no? Entre vídeo i vídeo. Per sort hi ha altres coses en català que podeu mirar, però el canal en si, doncs, no és, si no és prou regular, doncs no...
no acaba de fer la funció que hauria de fer, no? De ser realment una font d'input regular en català, no? Llavors, jo crec que la publicació de vídeos hauria de ser més aviat setmanal i vull intentar fer-ho. M'agradaria intentar pujar un vídeo a la setmana, com a mínim provar-ho. Provar-ho ara a principis de curs. Penseu que jo ara començaré a tenir molta més feina perquè comencen els cursos. No tinc clar ben bé encara on treballaré, tinc alguns contractes ja tancats, alguns encara que he de parlar amb les acadèmies i escoles i tal. No sé ben bé quanta feina acabaré tenint, però tingui el que tingui, sí que m'agradaria reservar-me doncs, uns moments, algunes estones durant la setmana per dedicar al canal i doncs, intentar publicar un vídeo a la setmana. Encara que no sigui de 20 minuts o de 18, com havia fet últimament, fins i tot si és de 9, 10, 11 minuts el vídeo, doncs ja està bé. Prefereixo que siguin, no?, que siguin més ajustats a una cosa que pugui fer regularment. I el tema és que per fer això crec que he de retallar la feina. I la manera més fàcil de retallar la feina que em porta a fer un vídeo és amb els subtítols fer només els de català. D'acord? Els de català sí que són molt importants perquè és la transcripció del que jo dic. I és important que hi siguin, sé que sense això el material seria molt més inútil, però la traducció a l'espanyol i a l'anglès, tot i que és útil, crec que no és imprescindible, crec que no és essencial, i a més jo aquí a la pantalla us puc posar la traducció de doncs, expressions que jo utilitzi, o vocabulari més complicat, no? Que no tingui una traducció immediata o tan evident al castellà o a l'anglès. Això sí que us ho puc posar jo aquí en pantalla. I després la major part de paraules doncs, no són tan diferents doncs, de l'espanyol, de l'anglès, no? I potser llavors si jo perquè penseu que fer els subtítols en castellà i anglès no només és traduir-los, sinó també és la feina de posar-los al vídeo. Per tant, és doble feina per a dos, perquè són dues llengües, castellà i anglès. Que a mi m'estava bé fer-ho, i crec que estava molt bé que tinguessin en totes aquestes llengües els vídeos, però això crec que sí que seria impossible publicar un vídeo a la setmana mentre treballo, i amb tots aquests subtítols. De manera que ja la meva idea és ara, quan torni a Barcelona, a partir del setembre, intentar començar aquest ritme d'un vídeo a la setmana, només amb subtítols en català. I aviam com va. Serà una prova, d'acord? Una prova d'un, dos, tres mesos. Aviam si és viable o si no és viable, perquè potser dic, escolta, no és viable pujar vídeos tan regularment, i tornem al model anterior i torno a fer subtítols en espanyol i anglès, Però vull provar-ho, perquè si aconseguís pujar un vídeo a la setmana fins i tot treballant, doncs crec que realment seria, no sé, realment li donaria valor al canal i que el canal doncs, podria ser doncs, molt més, diguéssim, tenir molt més impacte, no? Que us pogués ajudar molt més, encara que només tingués subtítols en català, perquè també doncs, hi ha traductors online i que no sempre són del tot de fiar, però bé, per traduir paraules, per si soles, doncs això sí que ho fan bé. I bé, aquest vídeo suposo que ja l'editaré quan torni a Barcelona i possiblement ja només tingui subtítols en català i no els tingui en castellà i en anglès. No ho sé, potser m'animo aquest encara a escriure els dos subtítols, ja ho veurem, d'acord? Ja us ho trobareu quan pugi el vídeo. Però en tot cas sí que intentaré començar amb aquesta regularitat d'un vídeo a la setmana amb subtítols en català. Aviam si ho aconsegueixo mantenir. I aquí darrere, tots aquests arbres són els que hi ha al costat del riu, però no aconsegueixo trobar una manera de creuar aquests camps i arribar al riu. Així que em sembla que avui no veurem el riu. El meu pare m'havia dit que per aquí hi havia una manera d'arribar-hi, però està clar que no sóc capaç de trobar-la. Si vaig amb ell algun dia d'aquests, doncs potser em torno a endur el mòbil i ho gravo quan hi sigui amb ell i ho afegeixo al vídeo, així que potser ho veureu o potser no, no us prometo res. I res, segueixo una mica més endavant i el que sí que veurem, que us havia una de les promeses, no promeses, però una de les coses que us havia... Deixa'm hi parlar. Una de les coses que us havia dit que veuríem al principi del vídeo eren aquests búnquers de la Guerra Civil, espero no equivocar-me que siguin de la Guerra Civil i no d'una altra guerra. Però bé, ara sí que aquí sí que hi he arribat. L'últim cop que vaig venir estaven oberts completament per baixar-hi a sota. Ara no sé si estaran oberts o no, però com a mínim us els puc ensenyar per fora. Està ple de mosques, això. I aviam si us trobeu interessants o què. I també em sembla recordar que aquí hi ha una casa i em sembla recordar que per aquí hi havia un gos que el tenen dins del jardí
però que quan passa surt a bordar com un desgraciat i igual em sorprèn per aquí, fot un bon crit si m'espanta, no sé, ja veurem. Mireu, està allà el puto gos i jo m'està mirant, però ara està quiet, però estic quasi segur que si m'apropo sortirà i no sé fins aquí si està lligat o no o què. No sé si el veieu, està allà baix a la dreta. Ja, si vaig a ser gran. El veieu? I m'estava mirant fa un moment i no sé si m'apropo, si li farà gaire gràcia. No és que em facin por els gossos, però aquest jo recordo que tenia una mica de caràcter. I bé, allà teniu el gos, que ara sí que m'està mirant, i no m'havia equivocat. Veieu, això, aquí hi ha un rètol informatiu sobre els búnkers aquests. Els búnkers són això, veieu? Aquesta construcció. Allà hi ha la porta, aquella part quadrada que sobresurt a la dreta, o rectangular. Allò és l'entrada del búnker, però per anar cap allà he de passar pel costat del gos, que espero que estigui lligat. Bé, aquí veieu Aeròdrom 318 de l'Aviació Republicana, 1937. Doncs això, bé, ara no us llegiré tot això, si us fa il·lusió podeu pausar el vídeo i llegir-vos-ho, però sí que és de la Guerra Civil i doncs això del 1937. Bé, la Guerra Civil, pels que no ho sapigueu, jo no sóc historiador ni tampoc pretenc aquí tenir la versió més oficial i més correcta de la Guerra Civil, us faré tres pinzellades així molt ràpides. Va ser de l'any 1936 al 1939. En aquella època, abans del 36, hi havia la Segona República a Espanya i llavors hi va haver una revolució, un cop d'estat per part d'uns quants militars liderats per Francisco Franco, que van començar la revolució, si no m'equivoco, al Marroc, que en aquell temps era territori espanyol i ells estaven allà destinats, i des d'allà doncs, van començar a extendre's cap a la resta de la península, bueno, van entrar a la península i van començar a extendre's per Espanya, i llavors hi havia el bàndol franquista o nacionalista, em sembla, i el bàndol republicà, que eren doncs, els que defensaven l'antiga república, i doncs Catalunya va ser una de les últimes parts d'Espanya, diguéssim, a caure, diguéssim, contra les tropes franquistes, i però al final va acabar caient tota Espanya i la dictadura de Franco doncs, va durar des del 39, diguéssim, que va ser quan es va acabar la Guerra Civil, fins al 1975, que es va morir ell, així que imagineu, pràcticament 40 anys, no? Doncs tota aquesta època que va ser de dictadura, i després es va morir en Franco ja, i després va haver la transició, i després ja doncs, tenim la monarquia actual que coneixem. Bé, i em direu covard, però prefereixo... Ah, mira, ara veig que el gos està lligat. Està allà, m'està mirant, té una cadena, està lligat. Jo crec que si passo per aquí no passarà res, però probablement em bordi. Tot i que el veig tranquil avui. Ah, mira, ja, posa. Hi ha un rètol en castellà que posa "Atención, perros peligrosos". No em fa gaire gràcia. El que faré és donar-li la volta al búnquer i entrar per l'altra banda, d'acord? Perquè ara mateix la cadena del gos no està tensa i no sé si ell comença a córrer cap a mi fins a quin punt el deixa avançar o no la cadena. De manera que dono la volta i m'estalvio problemes amb el gos. Bé, doncs ara sí que... He arribat aquí a l'entrada del búnquer i sí que està obert. Recordo que l'últim cop que vaig venir aquí hi havia ratpenats. El que faré és amb el meu altre mòbil, que direu, aquest té dos mòbils. Doncs sí, tinc dos mòbils, però un només l'utilitzo per fer fotografies i gravar. Amb l'altre mòbil faré de llanterna, l'utilitzaré de llanterna, i doncs començo a baixar cap al búnquer, i suposo que hi haurà ratpenats a dins. No ho sé, ara ho veurem. Veiem que em trobo cap aquí dins. De moment aquí hi ha nius, però tenen pinta que ha de ser d'oreneta. Veieu això? Si no m'equivoco, són nius d'oreneta, i està ple de mosques també. Fa una mica de cosa, baixar aquí, però si no hi hauria d'haver res dolent per aquí. Oreneta, un altre niu d'orenetes aquí. Aquí. Està molt fosca això, eh? Ui, veieu? Se m'ha caigut. Ha caigut a trecar pel mòbil. No sé, tenia pensat entrar, però és que no es veu res. Bàsicament, aviam, això és l'interior del búnquer. Està bastant net, sembla que estiguin venint a netejar. No veig ratpenats al sostre tampoc, ni res. Però igual surten en algun moment. Aviam...
No, no hi ha res, sembla que està tot buit per aquí. No hi ha res, ja està bastant net, segur que l'han baixat a netejar, és impossible que això estigui així de net. Si aquí no hi hagués algú que ho vingués a netejar de tant en tant. I en res, sembla que no hi ha res més. Per aquí hi hauria l'altra sortida. Però si l'altra sortida és la que dona al bus, diguéssim. Just la sortida està davant del bus. Així que em sembla que no pujaré per aquella sortida, sinó que tornaré enrere. Veieu, aquí ja hi ha la llum. La sortida, sí, està tot molt net, eh? Aquí hi hauria aquesta sortida, que és la que dona al bus. I no penso sortir per aquí. Així que tornem cap enrere, tornem a fer el búnquer. Aquí hi ha una treniu d'oreneta. Bueno, jo dic que són d'oreneta. Escolta, jo de biologia molta idea no en tinc. Però semblen d'oreneta. Aquí també. I res, això, tornem enrere pel búnquer. Això. I durant la Guerra Civil, ja que us explico coses, doncs, aviam, Espanya i Franco es van mantenir neutrals durant la Segona Guerra Mundial, just perquè acabaven de passar la Guerra Civil i no es volien posar en problemes, però eren amics, diguéssim, amb l'Alemanya nazi i també amb Itàlia, diguéssim, no? De Mussolini, bàsicament els països feixistes. Espereu que ara tanco això i segueixo parlant. Bé, doncs això, el que us deia, que durant la Guerra Civil, bé, el bàndol de Franco tenia bones relacions amb l'Alemanya nazi i amb l'Itàlia feixista de Mussolini, i doncs van venir avions alemanys i italians per aquí a bombardejar també. No, no em pregunteu exactament a on. Juraria que el bombardeig de Guernica, que és bastant famós. Ops, el gos ha desaparegut. Ja no hi és. Ah, mira, ja ve. Hola, gos, però bé. I aviam. Ah, ja, val, sí, la cadena s'acaba. Ara veig fins on arriba la cadena i no dona per molt. Ja està simpàtic, eh, avui? Mira, no, no m'ha abordat ni res. Adéu, gosset. Però bé, ja me'n vaig. Jo no vull problemes. El que us deia, sí que van venir avions italians i alemanys a bombardejar per aquí. No sé ben bé si exactament aquí o no, eh? El bombardeig de Guernica, que és bastant famós, sí que va ser per part dels alemanys, però això és al País Basc, no aquí. I res, ja us deixo de fer sessió d'història. Tampoc no en sé molt, jo. Si us interessa el tema, informeu-vos a una font com Déu mana. Però bé, em sembla que del que he dit, res és equivocat. I res, aquesta és la casa del gos. Veieu que és un gos ben ric, que... No, és broma, però que tenen una casa ben maca. L'únic que està aquí enmig del no res. Però bé, és una casa maca. I res, ara ja tornaré cap a casa. Aquí entre camps de blat de moro i d'oliveres. Ai, d'oliveres, estic jo també. De pomeres. I res, això en principi ha estat tot per aquest vídeo. Us volia ensenyar el riu, però no hi he aconseguit arribar. I això, també us volia explicar una mica doncs, quin és el pla pel canal pels pròxims mesos. Com us he dit, intentaré fer aquesta prova de pujar un vídeo a la setmana, o pràcticament, si una setmana no puc, doncs no puc, però la idea seria un vídeo a la setmana, i per tal de poder-ho fer, doncs només subtítols en català, perquè també fa unes setmanes, o fa uns mesos ja, vaig pujar un vídeo que només tenia subtítols en català, i en principi, doncs, no em va semblar que no l'haguéssiu entès, o que diguéssiu, ai, aquest vídeo li han faltat els subtítols en espanyol, en anglès... No ho sé, espero que funcioni això, que jo tingui realment aquesta constància de pujar un vídeo a la setmana. M'encantaria poder-ho mantenir. Si veig que no és viable, doncs tornarem al règim anterior, que no passa res. Doncs bé, espero que estigueu acabant de passar un bon estiu. No sé si algú de vosaltres encara està de vacances, suposo que el 4 sí. A mi em queden això, una setmaneta de vacances justeta abans de tornar a posar-me amb la feina, i tot i això començarà a ser gradual. Ara quan torni tampoc tindré moltíssima feina, però a partir de mitjans de setembre i sobretot a l'octubre sí que comencen els cursos a tot arreu, i encara, com us he dit, no tinc clar quines feines tindré, perquè això de la feina del professor, com sabeu, va sempre, diguéssim, no, normalment, a no ser que siguis professor d'una escola
amb contracte a temps complet. Tens unes hores aquí, unes hores allà. Jo ara mateix ja tinc un contracte amb una acadèmia on faig de professor de català per estrangers. En principi, on feia jo de professor d'anglès per nens en una escola, doncs en principi amb aquells hauria de seguir, però encara no hi he parlat. Després també he tirat currículums a altres acadèmies, aviam si cau algo nou. Perdoneu, alguna cosa. Algo no es pot dir en català, però la veritat és que ho diem sempre. Si cau alguna cosa nova i res, aviam què acabo fent aquest any. Això, deixo d'enrotllar-me ja, que començo a xerrar i no paro. Espero que hagueu passat un bon estiu, els que encara estigueu de vacances que acabin d'anar bé, i ens veiem a la propera. Apa, siau!